La pancarta l'endalça, jo ho he parlat. Sí, la llera de la dona del que he procurat. Ara m'he proposat Estem enfadats, indignades, estem disgustades amb aquest assassinat de la nostra veïna. Estem aquí per mostrar el nostre rebuig en un acte que s'ha organitzat des de l'Ajuntament de Gràcia, des del Consell de Dones de Gràcia. Totes les dones del barri estem en contra d'aquesta violència que ens porta a donar notícies tan tristes i tan indignants com la que vam rebre ahir la nit quan se'ns va comunicar la mort d'aquesta veïna. En aquest acte, que serà molt senzill, però que és molt sentit per part nostra, la nostra companya del Consell de Dones, l'Assumpció Forcada, llegirà un text escrit per ella mateixa i després farem un minut de silenci. Bé, us llegiré un poema d'aquesta col·lecció que tinc de 18 o 19. M'ha semblat aquest molt adient. Es diu Topografia. Quan l'aigua de les llàgrimes s'infiltra en el terreny de la tristesa, quan falten els arbres de la il·lusió que donin cobertura amb les seves fulles, quan la convivència llisca per un pendent cada cop major, quan hi ha falles i fractures en el respecte que ens fan mal, quan fa erupció un volcà carregat de paraules que us degraden i cremen, quan us torneu més vulnerables i no podeu suportar tanta tensió, quan la climatologia de la convivència amenaça amb una forta pedregada de violència. No espereu la mort, deixeu el botxí fora de la vostra vida, denuncieu el que us passa abans que una llau us enterri amb les vostres il·lusions perdudes. Doncs ara farem el minut de silenci